Benvinguts i benvingudes al Centre Santa Teresa de Jesús de Vilanova i la Geltrú. En arribar a la nostra escola trobareu una atenció personalitzada on mirem de buscar exactament cada alumne què és el que necessita i com el podem ajudar. A casa nostra impartim 2 cicles formatius de grau mitjà, que són el d'Activitats Comercials i Gestió Administrativa, i un cicle de grau superior, que és el d'Educació Infantil. El cicle d'activitats comercials és un cicle que us capacita per estar en un comerç, en un magatzem, per temes de logística. El de gestió administrativa és per un auxiliar en temes de documentació administrativa i el d'educació infantil us capacita per estar amb nens en una escola fins a P3 o amb nens en colònies, amb estades, amb activitats extraescolars fins a 6 anys. Tot l'ensenyament es basa en les TIC. Sempre ha estat una experiència molt positiva. El fet d'anar sempre a buscar allò més actualitzat. Ens estem formant contínuament en la innovació pedagògica, en buscar noves eines, en buscar noves maneres, en buscar allò que sigui més facilitador per a l'alumne. Fa uns quants anys vam començar a treballar amb els cicles formatius de grau mitjà, en el que és el dual, que és un ensenyament en el que l'alumne acaba aprenent a la pròpia empresa. I fa 30 anys que som el mateix equip que estem treballant amb el tema de les pràctiques. Tenim una bossa de treball a la que les empreses acudeixen a buscar-nos. També hem entrat en un projecte d'Erasmus Plus per poder buscar pràctiques dels alumnes a l'estranger. Per vostre currículum acaba sent una cosa molt interessant. Si esteu interessats en entrar a formar part del nostre projecte, us esperem aquí per tot allò que necessiteu.